A Ràdio L'Hospitalet de l'Infant celebrem el 36è aniversari i ho volem celebrar amb tu el pròxim 7 de maig a les 7 de la tarda a la Sala Bonet Castellana de l'Hospitalet de l'Infant, jornada de la comunicació amb la conferència Una vida a la tele, de la periodista Maripau Huguet. I a continuació inaugurem els primers premis de la comunicació de Ràdio L'Hospitalet de l'Infant. Hola, sóc la Maripau Huguet. Mira, la nostra generació pot viure perfectament sense Twitter. Senyores i senyors, continua l'emissió d'avui diumenge. Un fet que podríem considerar històric. Jo he estat sempre davant d'una càmera. Clar, a la ràdio, com que les persones el truquen i li van donant també el nom de possibles candidats, ja té els seus dubtes. És que tota la vida he fet això. 36 anys de ràdio L'Hospitalet de l'Infant. 36 anys al teu costat. Esteu tots convidats. Us hi esperem.